Daniel Vilarrúbies. Representacions festives de l'alteritat a Catalunya, el Ball de la Patera d'Igualada, un entremés de moros i cristians, del Corpus a la Festa Major. Avui és molt aviat, gairebé estem posant als carrers a Igualada, i m'imagino que han calgut moltes hores i dies molt llargs per escriure aquesta tesi, que la portarem entre els dos, que això és la tesi i això és l'annex, no? Això és l'estudi i l'annex. Han calgut molts dies per fer aquesta tesi, que després potser després serà diferents publicacions, no? Diferents parts poden ser publicables, tota sencera és increïble. Són 7,5 quilos, encara que tasar-la amb quilos em sap greu. El Ball de la Patera, no? És al final el fons, l'objectiu, però una anàlisi total a la cultura popular del país. Sí, la primera pregunta és obligada, i intentant sintetitzar, perquè tenim els minuts que tenim. Què és el Ball de la Patera? El Ball de la Patera d'Igualada. El Ball de la Patera d'Igualada va ser un successor d'un altre entremès, probablement molt semblant, o sigui, va ser un canvi de tarannà que va vehicular un canvi de nom, i que era un ball de moros i cristians, és a dir, un entremès festiu de lluita de turcs i cristians. En origen, turcs i cavallets, s'anomenava la Turquia, i a partir del segle XVII rep el nom de Patera, sense que haguem aclarit el per què. Que passa que sí que és veritat que donada la condició d'element festiu quasi bé estructural, és a dir, d'element festiu principalíssim del Corpus, i mentre va ser a la Festa Major, doncs de la Festa Major, aquest entremès té una gran continuïtat i per mi és el que dona nom o té el caràcter d'entremès principal de la bulla de Corpus. I és sorprenent que Igualada, la cantarella del ritme del Ball de la Patera, parli de Patera Patum, i a Berga es parli de la Patum, i en documents del segle XIX es parli de que un mosso d'esquadra envia una carta i diu que ayer se bailó Patum Patena. La qual cosa, això va ser un punt de partida, aquesta tonteria, perquè és una tonteria, és una anècdota, va ser un punt de partida per buscar connexions entre Igualada i Berga. I les he trobat, ja ho crec que les he trobat. I llavors hi ha un model de festa de Corpus que s'estructura a l'entorn d'un ball de diables i d'un ball de turcs i cavallets. Aquests són els dos entremesos estructurals i la resta són accessoris. És a dir, estem parlant del ball més important que hi havia a Igualada? Sí. Sense cap mena de dubte. I com ens hem d'imaginar aquest Ball de la Patera? Hi ha dibuixos, hi ha una fotografia, que no es veu superclara. No, no hi ha cap fotografia del Ball de la Patera. Es va pensar durant molt de temps, però era una mala lectura, perquè estan ballant els nanos, hi ha un personatge, els capgrossos, hi ha un personatge allà vestit a la manera, quasi que diríem, florentina, recorda els torneros de Morella, i es va pensar que era un personatge de la Patera, quan realment es veu que porta el mateix vestit que un dels capgrossos que està ballant. D'acord. És a dir, que ja no tenim cap fotografia de la Patera. Per desgràcia, no. Tenim una xilografia que primer em feia pensar que podia ser qualsevol xilografia de qualsevol entremès de moros i cristians, fins que una mica d'anàlisi m'ha fet pensar que sí, que verament és una iconografia de la Patera d'Igualada. El que passa que, repeteixo, la Patera d'Igualada va mutar durant, des del segle XV, com a ball de turcs i cavallets, segle XV i XVI, posem fins a mitjans XVII, i a partir de la segona meitat del XVII suposo que adopta la forma, ja més, de patera, és a dir, de ball de moros i cristians a peu, sense cavallets, perquè els cavallets inicien un camí a part com un entremès autònom a partir del segle XVII, aquí i a moltes parts de Catalunya. I aleshores sí, és un ball parlat amb 42 personatges, amb la qual cosa no estem parlant de qualsevol cosa. No és poca cosa. Exactament, i això és el que va fer dir, juntament amb la gran continuïtat cronològica que ha tingut, és el que va fer dir a l'Amades que la Patera potser era l'exponent més impressionant i de més envergadura de ball de moros i cristians que havia quedat a Catalunya. Almenys dels que han assolit gairebé la nostra generació, és a dir, almenys dels que hem pogut arribar a tenir constància i informació i memòria, un mínim de memòria. I hi ha uns parlaments extensos, no són les ambaixades d'Alcoi, és una cosa més popular. Jo la dato realment de finals del XVII o de principis del XVIII. Eren inèdits aquests parlaments, van aparèixer en una llibreta i això va ser el detonant de fer la tesi. És a dir, ens faltava els parlaments de la Patera i van aparèixer. Llavors, com ens hem d'imaginar? Com ens hem d'imaginar aquest Ball de la Patera? Ens hem d'imaginar un ball que hi ha dues files, que hi ha uns músics... Quan diem ball, estem parlant d'una obra de teatre, d'un sainet, no un ball de coreografia, tot i que també la té, no? Perquè per canviar els actes, com ens hem d'imaginar? Com ho resumiries? No, ho has dit molt bé. És un ball parlat prototípic del 18-19 català, tot i que en aquest cas jo crec que els parlaments es remunten una mica abans,
i, per tant, seria dels primers entremesos que jo crec que podem provar que, és, que porta parlaments. Els parlaments són una incorporació bastant més tardana del que ens pensem, en els balls de festa, en els balls de Corpus. Hi havia una gran preeminència de la pantomima, no del Parlament. El moviment, no? Efectivament. I, per tant, els diàlegs que n'hi podien haver eren molt petits, no era una cosa estructurada de 30 pàgines, no? I no hi havia un llibret de 30 pàgines. I la primera notícia que tenim és que a finals del segle XVII, no a principi, sinó a finals del XVII, els cavallets de Tarragona van incorporar, els turcs i cavallets de Tarragona, van incorporar parlaments, i jo crec que a la mateixa època Igualada els incorpora a la patera. Què diuen aquests parlaments? Bé, és un al·legat. És una mica com les ambaixades del Coll. Sí, és una guerra... Res, és una guerra dialèctica en la qual no hi ha un argument. No és allò que ara entrem i guanyem i ara espera, vine cap aquí, que te voy a decir lo que tienes que hacer i farem això i llavors guanyarem. No, vull dir, són confidències, un moro surt, vomita un parlament, surt un cristià, hi ha el pas, deduïm que hi havia el pas, torna a sortir un altre, hi ha un ambaixador, hi ha un rei, hi ha un confident moro, un confident cristià, és a dir, és un exèrcit complet i cada un té una intervenció i ja està. Però em sembla que són 15 moros, 15 cristians, ambaixadors respectius, rei, l'àngel, tot plegat, i evidentment acabaven tots agenollats, resant abans de la batalla, doncs el rei cristià resava una oració al Santíssim, cantant les excel·lències del Corpus Christi, del pa consagrat, del miracle eucarístic, i després, doncs, batalla final, i tots sotmesos, i aquí estamos todos vencidos, evidentment en castellà, perquè és un ball, amb un llibret, jo crec que a finals del XVII, molt principis del XVIII, molt tonejat en el XIX, però en tot cas la versificació jo no la veig del XIX. D'acord. Hi ha dues coses importants que jo crec que cal destacar, no? La primera és que la disposició escènica és pre-italiana, no? Diguéssim, és pre-caixa escènica perquè es reparteix gairebé 360 graus, perquè no existia això. És que no hi ha caixa escènica, efectivament. Per tant, el concepte, malgrat que aquests balls proliferin en el XVII, XVIII i XIX, el concepte és anterior. És el concepte de dues files de processó. És una cosa que encara perviu, no?, en un Dames i Vells o en un Ball de Diables, que s'interpreta que es pot sentir des de qualsevol banda dels 360 graus. Correcte. Per imaginar-los és important això. I d'altra banda, jo crec que una cosa important també que cal explicar és qui feia aquest ball, perquè una de les importàncies grans del Ball de la Patera és també qui l'executava o qui tenia, per dir-ho així, l'honor en unes èpoques o la desgràcia en unes altres. Exacte, ho has dit molt bé. De ser l'actor. Ho has dit molt bé. En el Ball de la Patera, en el segle XVII, tota la impressió que fa, XVII i XVIII, i potser abans, en el XVII, i volia especular, es havia dit a finals del XIX que el ballava l'aristocràcia. Jo això no ho puc demostrar. Sí que puc demostrar que tenim un document excepcional, un parell de documents excepcionals del XVI a Igualada, on diu qui va fer de diable, i diu els noms i els cognoms. Qui va fer de turc, i els noms i els cognoms. Qui va fer de cavallet, i els noms i els cognoms. I són tot gent d'aquí. No és... Són cognoms d'Igualada de tota la vida, de tota la vida. Menestrals, si tu vols, però de tota la vida. Aleshores, sí que vaig trobar qui cobra el 1679, que és la primera aparició de la paraula, per ballar la patera, no la Turquia, la patera. I a aquest tio li vaig trobar la partida de defunció i té 30 capellans a l'enterro. Era un boter, però no un boter pobre. És a dir, és un menestral ric d'aquí. Per tant, com que Igualada també era una població petita, sí que vull pensar que era la crosta igualadina, més o menys benestant, no la gran aristocràcia, no la gran... el gran potentat o la... Exacte, no l'oligarquia... El que ara seria la burgesia, exactament, eh? Exactament, però sí, gent d'ofici arrelada i que té possibles, eh? Que es pot permetre el luxe de segir això i que és prou lletrada o prou intel·ligent, diguéssim, com per aprendre's uns parlaments i etcètera, etcètera. Llavors, a partir del segle XIX sí que hi ha una devaluació de tot això. I recordo, per exemple, que quan Marsans i Solà o Serra Iglesias parlen de la Festa Major en general i es refereixen als diables, diu que han dit que els versos eren en català, però no. Hi ha un pas, vol dir el ball parlat dels diables, en què els diables, cinc persones, que són la diablesa, el porrista, el Llucifer, l'àngel i el timbaler, vomiten uns parlaments en un castellà pitjor que el de la patera. Amb la qual cosa això ja es veu a venir. De fet, al final del segle XIX, això t'interessarà com a vilanoví, aquí un dels moments de baixada o de sotrac que la patera no podia sortir, la va treure al carrer una societat recreativa anomenada La Paella. La qual cosa ja diu molt de que en aquell moment la cosa ja no estava gaire cotitzada, no? Per anar posant fil a l'agulla, la patera va desaparèixer. Quan desapareix?
surt per darrera vegada un programa de festa major de 1897. És tot el que podem dir. És a dir, fa més de 120, sí. 130 anys que no hi ha la patera. Hi ha alguna cosa que ocupi el seu lloc? Perquè a vegades quan una cosa desapareix... Aquesta és la cosa. La patera ja era vista en aquell moment com una cosa decadent, però al mateix temps també hi havia un sector d'etnògrafs locals i d'intel·lectuals... Donaven un valor. Sí. Doncs aquí es va deixar d'avaluar massa, però sobretot amb els diables no va passar tant. La patera va ser vista... El discurs d'alteritat que havia vehiculat la patera no es va considerar vigent. És a dir, ja no hi havia ganes de fer la guerra del Marroc, que s'havia fet el 1860, sinó que ara, per exemple, cap a l'any 1908, un article del diari La Premsa d'Igualada doncs, parla de que Turquia és un país tan o més modèlic que nosaltres, entre altres coses perquè pensava que s'havia promulgat la llibertat de culte, cosa que aquí no. Inclús hi ha testimonis en una revista del Pla d'Urgell dels anys 20, a la Guerra del Rif, que hi ha un que diu, escriu als seus pares i escriu als compatriotes des d'allà i diu, no hi aneu a matar moros a l'Àfrica, minyons, no hi aneu. Que també són persones. Doncs, clar, aquesta... Bueno, ha arribat un punt que no té ni un valor històric, sinó que és una cosa com passada de moda. Encara no hem arribat prou com perquè tingui un valor patrimonial. El discurs no té vigència i la patrimonialització de les festes no era un fet fins als anys 70 i 80. Correcte. És a dir, no hi ha ni una declaració... I tires de aviat, eh? Exacte, tires aviat. Exactament, com a molt una patum als anys 70 o uns tres toms d'Igualada portaven el galó a la bandera de fiesta d'interès turístico. Però... No hi havia aquest conjunt de dir, hòstia, això neuràficament és interessant. Les declaracions comencen amb la Candela de Valls del 90-91, estem per aquestes èpoques. Aleshores, desapareix, hi ha tres intents molt potents de recuperar-la, l'any 1902, l'any 1906, l'any 1908... I què passa? Per què no? Això és el que no sabem. Jo crec que és per la pèrdua de vigència d'aquest discurs d'alteritat. El sorprenent és que llavors aparegui la Festa dels Reis. Igualada va trobar una altra manera de plasmar la diferència, de plasmar l'altra, a la festa, i va ser una cosa molt atzarosa. Però, esclar, com expliquem que l'any 30 hi hagi 10 patges blancs, 10 patges rossos i 10 patges negres... I després? I després hi hagi 10 patges blancs, 10 patges rossos i 750 patges negres. Negres, però amb una estètica moresca. Sí, sí, totalment, totalment. Escolta'm, això obre la porta a una pregunta que t'he de fer, que és... Tindria sentit recuperar la patera ara... Hi ha gent disposada a fer-ho? Tu com ho trobaries que es recuperés, que es recreés la patera? Perquè, bueno, s'han trobat els parlaments, més o menys com anaven vestits, coneixem la música també. Per tant, els ingredients hi són. No és fàcil, però la meva impressió és... S'hauria de recuperar la patera? Rotundament sí. Tindria interès fer-ho? Rotundament sí. Per veure-la ni que sigui, no? No, per veure-la i per viure-la. Si ha tingut sentit, si ha tingut sentit representar la caiguda dels àngels rebels, que és una cosa que ningú no ha vist mai, i hi ha valls de diables, és un tema de mentalitat. És a dir, si els diables han assolit una categoria de valor, una situació de valor, perquè no pot assolir un ball de moros i cristians, que el discurs no sigui vigent, bé, és que jo crec que el discurs de caiguda dels àngels rebels que fan els valls de diables tampoc ho és de vigent. Vull dir, hi pot haver creients i no creients, però ningú... O sigui, la seva mitologia i les seves creences o la seva relació amb la divinitat no passen per la por i la supèrbia i la condemna, no? Sí, però en tot cas, pel·lícules de Hollywood, de guerra, se'n fan moltes. Se'n fan moltes, efectivament. Sobre moral i sobre guerra. Efectivament. Aleshores, tindria sentit, sí, la ciutat jo no la veig preparada, és a dir, encara som un país molt acomplexat, és a dir, no sé si estem madurs, com van fer la Riera de Gaià, no?, per fer el Ball de Santa Margarida en castellà, això demana ja un parell de pantalles més avançades, no?, la població no està en aquesta pantalla Igualada, desgraciadament, i llavors el que cal fer és treballar perquè hi estigui. El que passa que una persona sola, per molt que vagi armada amb dos totxos com aquests, no té el crèdit suficient per tirar endavant això. I més, quan no són 8 persones, que són relativament fàcils de trobar i d'engrescar, sinó que són 42. Aleshores, cal una patrimonialització, cal una activació patrimonial, cal una consciència de valor i d'identitat, sense que se m'ofenguin els antropòlegs dient que la identitat és una collonada. Estem parlant d'una història que parla de nosaltres en el passat, que només serà contemporani en el moment que la representem i sent molt conscients que és una peça teatral antiga, però que és una peça teatral d'Igualada i que té valor per la seva antiguitat, per la seva continuïtat i perquè parla de com, no de com som, sinó de com érem. I ja està, no és complicat, ni és impossible,
però sí que es necessita una maduresa per assumir que has de treure un ball parlat en castellà, per exemple. Mm-hmm. Bueno, de fer com som és resultat de com érem. Sí. Daniel Vilarrubias, moltes gràcies per deixar-me durant uns minuts la custòdia de la criatura. Puc afegir uns quilos, si vols. I res, que la puguem gaudir d'alguna manera, ni que sigui a trossos i en publicacions, però la feina està feta. La intenció és que siguin dos trossos, que sigui una part, que és el catàleg de moros i cristians, d'entremesos amb moros i cristians i cavallets a tot el Principat. Això és una banda, i a més els percentatges són de 50 i 50. I l'altra és amb els seus parlaments, i l'altra és el Ball de la Patera d'Igualada amb els annexos documentals, que és, ja dic, es podria quasi bé, podries dimensionar-ho com un d'aquests dos volums. Perfecte.